la majoria són cívics. Suposo que la gent te la recullen. Si mires al carrer està brut. Hem de conviure i això fa que sigui un impediment. Això no hi ha cura ja. Que somos residentes, le cobran multas y a los otros no. Dice que la caca es suerte, pero no lo sé si es suerte o no. El projecte es va iniciar el 2021, llavors fa un parell d'anys. El primer any vam estar fent controls dels propietaris, informant-los doncs, de l'obligatorietat que hi havia de genotipar i d'identificar, a més de, amb el microxip, doncs, amb l'anàlisi genètic. Llavors, després d'aquest any, doncs, ja vam començar a seguir fent controls i llavors sancionar els propietaris que no havien fet aquest genotipatge. El que es fa, la mecànica de funcionament, és tenim una patrulla d'agents formada i capacitada a l'efecte, que s'anomenen agents cívics, i són els que s'hi dediquen a fer les identificacions dels animals de companyia i l'obtenció de prova de l'ADN caní, que bueno, pues, ha de seguir un protocol també forense. És un protocol forense d'obtenció de proves. Primer de tot, agafaríem un parell de guants, col·loquem els guants, agafem el recipient, ens aniríem aquí, mira, aquesta mateixa, la punxaríem i la col·locaríem dintre del pot. Agafaríem un número de precint i ara procediríem a agafar la tablet i amb el mateix programa que utilitzem de CAN faríem una fotografia de prop i una de l'entorn. I ara ens aniríem aquí, col·locaríem el codi que tenim al pot en d'encamp i el número 36. Miraríem la ubicació que sigui la correcta, la data, l'hora, i si hem d'afegir algun comentari, el podem afegir. Si és dintre d'un pipicà, un camí ral. Quan vam fer el concurs hi ha dos tipus de genotipatge i d'indicadors. Llavors vam agafar doncs, el més complex, que quan no hi ha coincidència però no hi ha barreja de mostres, el que sí que ens fa és un perfil una miqueta de les característiques físiques de l'animal. Perquè així, doncs, quan la gent del medi fa controls, doncs pot controlar una miqueta quin tipus d'animal ha de controlar per veure si realment el veu, doncs a mirar d'identificar si realment podria ser aquell animal perquè no té fet el genotipatge. Ens hem trobat que el primer lot que vam fer, casualment, totes les mostres d'ADN, les identificacions de genotipatge dels animals de companyia no eren coincidents. Creiem, estadísticament o estimativament, per el que estem parlant, que poden haver dues raons fonamentals. La primera, tenim animals de companyia que són d'altres parròquies on els gossos fins ara no era obligatori genotipar-los, o bé poden ser animals turistes. En el moment de les recollides de mostres, les orientarem que no corresponguin a períodes com són els dilluns o els caps de setmana, perquè també hem de tindre en compte que hi ha una afluència de turistes. Quan tu prens una mostra, no saps si està contaminada per un pipí d'un altre gos que no està censat aquí a Andorra, gossos que no estan censats aquí a Andorra de residents andorrans. Per tant, tot és molt complicat. Fins i tot vull recordar que els veterinaris no hi creien. Estic completament a favor de no participar d'aquest projecte, bàsicament perquè com a model de país no ens encaixa. Però, sens dubte, el que no participem és que s'hagi de sancionar sistemàticament al ciutadà. Jo penso que s'ha d'anar més per la via de conscienciació i civisme. Si tu realment vols solucionar la problemàtica d'incivisme al carrer, n'has de fer complir la normativa, si no, no s'arregla res. Llavors, una vegada pots avisar, no estan bé, però la tercera tens que denunciar, si no la problemàtica continua i els carrers pues, no estan en condicions. No? Hi ha molta gent, o força gent, de que fa la seva feina, agafen l'excrement, el fiquen en una bossa i no sé per quin motiu, però els és més fàcil tirar la bossa en un prat privat, en un prat on hi ha un servei de pagesia, on treballen els pagesos. Això s'acaba desfent, s'acaba trencant, s'acaba ficant a dins de les màquines de recollida d'herba, acaba a dins d'una bala d'herba, allò acaba arribant a les menjadores del bestiar, i això doncs, desprèn una bactèria on moltes vegades pot fer o fa avortar els cavalls o les vaques. Llavors porta un perjudici molt important al sector primari, no? Al sector ramader.
Hi ha un altre tema, que és el tema del pressupost, és a dir, al recollir aquestes mostres, doncs, també comporta una sèrie de despeses pel comú, doncs, com ara destinar més recursos humans, una sèrie de material específic, més neteja d'alguns carrers. L'objectiu és no ser repressor, sinó més aviat educador, i la mesura ha de servir per dissuadir, més que per sancionar, i esperem que així sigui. Sí.